us vull presentar la Sònia Moll, escriptora, lingüista, poetessa, que ha vingut a visitar-nos a l'Institut Salvador Dalí en el marc del programa Lletres a les aules, Autors a les aules. La Sònia, però, ja la coneixem des del novembre perquè a l'Institut vam llegir justament un dels seus textos, La princesa cavaller. Avui, però, parlarem de Non si male nunc, el seu primer poemari, publicat el 2007, va rebre diversos reconeixements i potser el primer que us ha cridat l'atenció d'aquest llibre és el seu títol, no? Un títol en llatí significa que no perquè hagis patit ha de ser etern el teu dolor. Esperem que gaudiu d'aquesta estona de diàleg i de compartir amb l'autora les vostres lectures dels poemes, les vostres inquietuds, des de la sinceritat que suposa la poesia. Bon dia, Sònia. Vaig llegir el llibre aquest per quan vas vindre a firmar els llibres i parlar una mica d'aquest llibre i em va encantar. Hi ha alguns que m'han arribat molt, com els dels aniversaris, que em vas firmar això de no passis els mateixos aniversaris que vas passar, i també dels hiverns freds, sobre que parles de la teva mare, i això és molt bonic per la teva part. I també et volia fer una pregunta. Què et va empènyer a escriure aquest llibre? El que em va empènyer a escriure és que jo tenia un secret quan era petita. Tenia un secret que no podia dir a ningú i era que això era als anys 80 i el secret era que jo m'havia enamorat d'una nena de la meva escola. El que va passar va ser que jo vaig començar a escriure un dietari. I en aquest dietari, clar, jo expressava tot el que sentia per aquesta nena i el meu amor, el meu enamorament. I el que va passar és que, jo anava a una escola de monges i vam anar de colònies, o d'estiu, i anàvem amb companyes d'una altra escola i que jo no coneixia. Llavors, un dia, quan vam tornar a fer les activitats, tot plegat, em vaig trobar a la tenda la motxilla tota regirada, totes les meves coses fora, tot regirat. I, clar, el meu dietari era una llibreta així de petita i jo escrivia a cada línia, és a dir, de la quadrícula sense deixar cap espai. És a dir, era com... Tenia la sensació que com més petita seria la lletra, si algú ensopegava amb aquell quadern, doncs no ho podria saber mai, no? El que jo hi escrivia, però evidentment es podia llegir i la llibreta també era per allà. I llavors a mi em va agafar com un pànic que ho haguessin descobert. A partir d'aquí és com vaig començar a escriure per una necessitat realment de posar en algun lloc tot allò que jo estava vivint. Aquest va ser el començament. Després vaig rebre violències perquè em van trencar la guitarra, reien així, jijijaja. Evidentment, un dietari és escriptura per a una mateixa, és una escriptura íntima, però d'allà vaig aconseguir el material que necessitava per després escriure moltes coses de les que hi ha escampades per aquí. El meu amor petit, com de mentida, espiava els teus ulls color de cel darrere les escales de cargol al pati de l'escola de les monges. La meva amor petita, de joguina, trencadissa com fulla de llorer, amagava el secret dins les butxaques de l'uniforme blau. I al pas dels dies, dilluns tacats de gris, dimarts de cendra, dimecres virolats, dijous groguencs, divendres plens de llum, refeia el somni. Cabells de blat madur, petons de menta. Perquè ho devien ser, de menta, crec, aquells petons secrets que us espiava. Ell era un noi rosset, d'ulls de maragda, un any més gran que tu, dels jesuïtes. El meu amor petit teixia somnis ocults sota la culpa adolescent i els dits tacats de guix et resseguien el nom a les finestres. T'enyoraven la pell desconeguda, immaculada. La meva amor petita d'or i sucre la van ferir de mort des que va néixer, les ombres del pecat i la vergonya. Un poeta, clar, el que fa és treballar la llengua a nivell de contingut, però també a nivell formal, a nivell del vers. Oi? Llavors, clar, quan tu fas un vers, hi ha les síl·labes, hi ha el ritme, hi ha la mètrica, i aleshores, clar, triar una paraula o una altra fa que un vers o una frase
funcioni o no funcioni a l'oïda. Perquè la poesia és oïda, la poesia és música, la poesia és cantar. A mi també m'encanta escriure i volia preguntar-te si tu, quan escrius, tens en ment el públic que et llegirà. Quan escrivim per mostrar-ho als altres, no és només que hi hagi d'haver una mica d'elaboració literària, sinó que, a més, aquella història que és tan concreta ha de poder tocar l'ànima, d'alguna manera, de qualsevol persona. Fins i tot de persones que no han viscut això. És a dir, de persones que hi ressonin des d'un altre lloc. Perquè al final tot el que vivim té una base comuna que és el material humà, és a dir, l'os, tocar l'os d'allò que és humà. I al final es redueix a temes essencials com el desig, no? En aquest cas, la llibertat, l'amor, la por, bàsicament, i la mort. La mare sempre us deia que no us refiéssiu dels desconeguts. Ell no era un desconegut, era el pare del vostre amiguet, aquell nano rodanxó i cara vermell que estiuejava a l'altra banda del riu. No era un desconegut, i aquelles vacances de Setmana Santa us havia convidat a veure els conills i les gallines i l'hort. Davant del cobert va dir als germans que anessin a buscar maduixots un tros enfora, a l'altra punta de la finca, i a tu et va dir: queda't, que vull ensenyar-te una cosa. Se't va fer un nus, però eres massa petita per no creure als adults, per creure't a tu. El març, ho sabries aviat, és un temps turbulent, una mica traïdor. Et va dir que al prestatge més alt del cobert hi havia una gàbia amb gatets menuts, negres i d'ulls blaus, com a tu t'agradaven. No el vas creure. Els gatets no es tanquen en gàbies, però et vas enfilar a la cadira. T'ajudo. I no calia, però ja no va deixar-te moure. I a la gàbia del prestatge més alt només hi havia gallinassa i una pudor agra, d'òxid. Vas voler imaginar que hi havia un gatet negre d'ulls blaus mentre et quedaves tu tancada dins la gàbia i se te n'anava l'ànima no saps ben bé on, seccionada pel mig. Somiaries moltes nits gatets d'ulls blaus tancats en gàbies de galliner, però sobretot somiaries la cara del germà bessó, tan petita com la teva, tallada d'espant i de fúria. El germà que sí que va creure's, que va desfer el camí perquè es va malfiar dels coneguts i que ara obria amb violència la porta de la gàbia. Arrencares a volar amb una ala trencada. Com es paga un rescat de l'infern? Amb devoció eterna. El meu germà bessó va ser una persona molt, bueno, encara ho és, però durant molts anys, i ha creixent malgrat tot les tulipes. Un altre dels temes importants és la intensitat del vincle amb el meu germà, que va néixer de la supervivència, perquè la meva mare va haver de marxar, que nosaltres teníem 6 mesos de vida. I jo no vaig néixer sola, no? Diem, és que naixem sols i morim sols. No, jo no vaig néixer sola, jo vaig néixer amb el meu germà. Bueno, jo volia preguntar-te una mica sobre quina és la història d'un poema que em va cridar molt l'atenció, que es diu El joc de la xarranca, i doncs m'agradaria saber d'on va sortir aquesta història tan bonica. La xarranca era una mica una metàfora, parlava d'un vincle, en aquest cas d'una parella, i que no havia jugat net, no? I que ho havia fet, a més, des d'un lloc de fer trampes, no? D'engany. I llavors vaig pensar en algú que esborrava les línies de la xarranca perquè no pogués dir que les havia trepitjat. Juguem a la xarranca al pati de l'escola. Tens por de no guanyar. Aquest desfici absurd ignora els fils de guix que he dibuixat amb cura damunt de les rajoles. Me n'esborres els nombres sota el peu coix i jo em perdo. Quan
quan era petita era un xicotet. Crec que és l'etapa en què he estat més lliure. Després em vaig començar a agafar pes, evidentment, doncs, perquè per la pubertat. Jo no m'autopercebia com a grassa, sinó que van ser els altres que m'ho van començar a dir d'una manera pejorativa, no? I aquí va començar doncs, tota la trajectòria cap al TCA. I bé, doncs, quan estava amb la malaltia, a banda d'estudiar molt, perquè era l'únic que feia, no em socialitzava ni feia res més que estudiar, doncs també vaig començar a escriure relats. I aquí doncs, és el dia que vaig rebre el meu primer premi literari. Jo tenia 17 anys, aquí darrere hi ha ma mare, i aquests són uns amics, la parella que hi ha davant. Clar, em va animar moltíssim guanyar un premi d'un ajuntament i vaig sentir que podia continuar escrivint i que a la gent li agradava, no? Perquè crec que aquest és el primer pas. Quan comencem a escriure, doncs que algú que no ens coneix ho llegeixi i que digui, ostres, això m'ha tocat per algun motiu, no? Per algú. Arrencares a volar amb una ala trencada. Com es paga un rescat de l'infern? Amb devoció eterna. Què tal? El documental de la Sònia pot tenir subtítols? Ah, sí, ho comento. Teniu alguna proposta? Amb devoció eterna. Ho comento i us dic alguna cosa. Vale. Faig uns cursos d'escriptura, que són cursos i taller alhora, que es diuen Cartografia del jo, Cartografies del jo, i té un subtítol que és Autoficció i altres trajectes universals. La idea és que a partir de la vida de cadascú de nosaltres, concebuda com un mapa, és a dir, d'aquí la paraula cartografia, que comprèn no solament aquells camins que hem escollit, és a dir, els camins que hem viscut, allò que hem viscut, sinó també els camins que no hem escollit, els camins que ens feia molta por seguir i al final els hem seguit, també tot el territori dels somnis, tot el territori de tot allò que ens agradaria que ens hagués passat i que no ens ha passat, és a dir, el desig. El fragment bio d'autobiografia no es refereix únicament a les coses que ens passen i que podrien anar doncs, en un article de la Viquipèdia. Mira, aquesta persona va néixer tal dia i durant la vida li va passar això, això i això. No? Vaig néixer a Barcelona, a l'Hospital Francisco Franco, que es deia llavors, que ja no se'n diu, amb el meu germà bessó. I quan teníem 6 mesos, la mare va haver de marxar a Xile, perquè si no perdia la feina. Tenia una excedència de 2 anys i ella va haver de tornar. I nosaltres ens vam quedar a Barcelona amb els avis i amb el meu pare. I al cap de 4 mesos, és a dir, que jo en tenia 10, vam embarcar dalt d'un vaixell i ens en vam anar a Xile a reunir-nos amb ella. Aquest és el meu avi, la meva àvia i el meu germà i jo, o al revés, perquè no em sé diferenciar, el meu germà gran. Penso de vegades que no som prou conscients del que significa un dol migratori per als infants i per als adolescents, evidentment, que els despersonalitzem moltíssim, però els infants que amb les seves famílies han hagut de deixar la seva terra transiten un dol migratori que és molt bèstia i que s'haurien de sentir acompanyats i estimats. Vam viure a Xile fins al juliol del 76. El meu pare estava a Barcelona, no va voler venir, perquè allà acabava d'arribar el dictador Pinochet i aquí Franco s'estava morint i llavors estàvem com entre 2 dictadures en aquests 2 països. Llavors, fins al 76 la família va estar separada
I al final la meva mare va decidir reunir-se amb el meu pare, amb tots nosaltres, i vam anar a viure a Barcelona i ja ens hi vam quedar per sempre, al barri de Sant Andreu. Vaig anar a una escola de monges al barri mateix, a Jesús Maria, en què només érem nenes, i fins a 8è. I allà doncs, vaig descobrir que m'agradaven les nenes, no? Vull dir, que m'agradava, que era lesbiana, vaja. Em vaig tancar a l'armari fins als 30 anys. El meu pare era capellà. El meu pare va ser capellà durant 18 anys, 19. Ell és de Menorca, però diria que aquí és el seminari de Mallorca. Doncs l'any 63 se'n va anar cap a Xile amb altres capellans catalans i menorquins i a fer de capellà allà. I va conèixer la meva mare, que és aquesta, i aquest és el meu avi i la meva àvia, i se'n va enamorar i va deixar els hàbits, es van casar i el meu germà gran va néixer allà, a Xile. Tota aquesta història l'he recuperada gràcies a totes les cartes i els dietaris que van deixar i l'estic escrivint una novel·la, perquè hi ha molta història. És una sèrie de Netflix, dic jo, perquè van passar moltíssimes coses, entre terratrèmols, de tot, va passar de tot. Aquí estem tota la família quan jo, no sé, devia tenir 10 anys o així. I bé, tothom està molt somrient, menys jo. Jo intento somriure, perquè en aquesta foto jo no em sentia gens bé amb el meu cos i aquí es començava a germinar ja els problemes que vaig tenir després. Però m'agrada moltíssim com riu la meva mare. Crec que he estat privilegiada de viure en una família en què ens han estimat molt. Una altra part de la meva cartografia, Menorca, que és la terra del meu pare. I després vam aconseguir poder-hi anar de vacances perquè un amic del meu pare ens deixava estar-nos amb la seva família en un hortal, que era una casa al camp, i vam començar a anar a Menorca. I hi ha espais que t'acullen i espais que et rebutgen. Jo crec que és una qüestió energètica. I Menorca sempre és un lloc on cada cop que hi arribo sento que em dona la benvinguda, que em diu endavant. Hi ha un altre espai d'aquesta cartografia del jo que té a veure amb l'aigua, perquè una de les activitats físiques que a mi em van ajudar moltíssim tant a recuperar-me de l'anorèxia com a recuperar-me no només físicament, sinó també emocionalment, va ser la natació. Jo des dels 17 anys, quan ja estava malalta, ja tenia el TCA, fins als 35, vaig estar nadava a la piscina cada dia. És una pràctica que he anat perdent, però que ha configurat molt també qui jo soc, perquè en aquell espai era un espai també no solament de desfogament, sinó també de creació. Se m'acudien moltes idees mentre nadava. I després les escrivia, per exemple, o les dibuixava. O simplement passaven a formar part, el que comentava abans del món dels somnis, del meu món del somiar desperta i del somiar dormida, i que també és un material literari molt important i molt ric, realment. Hi ha un altre element que és un concepte, que és el concepte de la desubicació. Jo crec que això té molt a veure amb l'experiència migratòria de la meva família materna, també del meu pare en el seu moment.
I sí que és un concepte que m'ha anat seguint en una recerca com d'estabilitat, no? I aquí torno a enllaçar també amb el fet d'aprendre a caminar a dalt d'un vaixell, no? Tota la meva vida he anat buscant on era el meu lloc, no? A dins de la família, qui era jo en el meu entorn social, qui era jo també en relació amb el meu entorn físic, és a dir, amb el meu barri, fins i tot també amb el que jo volia estudiar i amb el que no, amb la meva sexualitat, amb la meva afectivitat. Jo abans tenia un lloc a dins de la família. La llitera de dalt, el dormitori del fons, al costat del lavabo. La cadira a taula, davant de la del pare, per escoltar-li els versos i aprendre'ls de memòria per si així se li feia més fàcil estimar-me. El tamboret d'un piano de tecles marronoses que mai no vaig aprendre de tocar i el llindar d'una cuina des d'on mirava feinejar la mare i li contava coses. Jo abans tenia un lloc a dins de la família. El capçal moribund d'aquell avi xilè que es va deixar un pulmó dins les calderes d'un balaner tronat. Quan era un cabró xico, a Chiloé només hi havia papes per menjar i els germans se li morien de dos en dos, com els brots malalts de podridura. Jo abans tenia un lloc a dins de la família. Abans que la mare morís i ens oblidés el nom. Abans que els germans marxessin a construir cases pròpies i tinguessin fills i filles que tindrien un lloc dins la família fins que els seus germans marxessin a construir cases pròpies i tinguessin fills i filles que tindrien un lloc dins la família fins que els seus germans marxessin a construir cases pròpies. I es despengés un nom de la branca i de l'arbre que ja no tindria casa, ni tamboret, ni llitera, ni llindar, ni cadira, ni capçal, ni mare. Aquesta desubicació es va materialitzar d'una manera molt salvatge, per a mi molt bèstia, amb la malaltia neurodegenerativa de la meva mare, que va patir un Alzheimer durant anys, no? Persagram. La mare és petita i no saps com créixer per sostenirla. Bueno, Mira, ho has de fer tot seguit. Ya. Bueno, tú cállate, no me digas lo que tengo que hacer, que Home, és aquí que- la directora és ella. Ho està fent molt malament. Persagram. La mare és petita i tu no saps com créixer per sostenir-la. Jo soc cristiana, em considero creient, però això no ha estat així sempre. El meu pare va ser capellà i hem viscut doncs, això en un entorn d'un cristianisme molt de base, d'estar doncs, en la lluita obrera. Els amics del meu pare van ser gent que van acollir també les dones de la motor ibèrica, que van fer vaga durant 26 dies també. Eren gent compromesa amb el poble, vaja, perquè eren poble també, no? I per mi ha estat sempre molt important. Que en los dos palitos haciendo la cruz, lo mismo queda como más estético, más de base, se nota más rígido, pero lo mismo con los lápices, que era más como el doble sentido más literal, de que escribía, de que toda la familia escribe. Bueno, ella, su padre i su abuelo. No sé, potser els llapisos queden, no sé, lliguen més, perquè també som a l'institut, tot això és com més de material escolar també. Jo crec que els llapisos. En poesia, quins creus que són els teus màxims referents, Sònia? Han estat homes poetes de l'escola mallorquina, perquè són els poetes que llegia el meu pare i que, per exemple, Miquel Costa i Llobera o Joan Alcover, que em van ajudar molt amb el ritme poètic i tot plegat. Però ja de més gran vaig aconseguir accedir a altres lectures, sobretot de dones poetes, i no solament Maria Mercè Marçal, evidentment, sinó moltes d'altres, no sé, Teresa Pasqual, però Anís Cols em sembla el súmmum de la simplificació poètica, és a dir, amb 4 paraules, amb 2 versos, et diu un món, no?
Un dels meus llibres es diu Beneïda sigui la serp, que és una frase de Niscols, un vers de Niscols que és beneïda sigui la serp que em va ensenyar la desobediència. No? I bueno, per mi és un gran referent. I després, més endavant, la Felícia Fuster i d'altres. Alguns dels teus poemes es pot veure que parles amb ràbia o amb ira. A tu, Sònia, què et fa ràbia o ira? Hi ha molta indignació, hi ha molta ràbia contra totes les estructures que han provocat la devastació del paisatge, contra totes les estructures que despersonalitzen, deshumanitzen i deixen absolutament vulnerables les persones grans, i em va sortir molta indignació i molta ràbia. Hi ha gent que em deia, és que no sembles tu, no? Perquè jo, a veure, em relaciono d'una manera afable amb la gent, però no únicament soc això, vull dir, són moltes altres coses. I a la vida doncs vas aprenent també a posar límits, a expressar també la indignació davant de les injustícies i davant de tot allò que tu creus que provoca un dolor innecessari. Només avui em permetré odiar-te. Engronaré el desig de fer-te mal. Em posaré les molles al morter i esperaré que la veïna esclati la forquilla en el plat a l'hora de la truita per ofegar el batec d'aquesta ira. Avui dormirem bé, el meu fantasma i jo. Consisteix en contes basats en pintors i pintores. I a mi em va tocar Fernando Botero. Llavors aquí vaig tractar tot el tema de la grassofòbia en les criatures, i és la història de la Sara, que la iaia Lola està enamorada i els estava preparant una festa sorpresa per presentar-los la seva nòvia. El primer llibre que vaig escriure és una novel·la juvenil que va quedar finalista d'un premi de dos nois gais. De fet, no, és un noi gai que s'enamora d'un altre, i en realitat jo estava parlant de mi, però vaig canviar el gènere perquè jo estava molt a l'armari. Jo aquí tenia 21 anys quan vaig escriure aquest llibre. César Cavaller és un text que vaig escriure al blog fa molts anys i que va tenir molt de recorregut per les xarxes el dia de Sant Jordi, com que parlava d'una princesa i un cavaller. Parla de la diversitat de les identitats sexuals, dels gèneres. Simalenu va ser el primer poemari, que és el poemari del primer naufragi existencial. Doncs per mi el text I tu ja escrius parla sobretot d'aquesta necessitat d'estima pel pare, d'aquest espai de tenir sempre un dia marcat al calendari on és aquell dia on seràs especial, on es dedicaran a tu, i sobretot aquesta necessitat de reconeixement per part de la figura paterna que busca la protagonista i que també la veu reflectida per aquesta part de la passió per l'escriptura. Que va ser traduït al castellà per Godall Edicions, i que és tot el trajecte d'acompanyament i de vivència de l'Alzheimer de la meva mare. Parla molt de temes de malaltia mental, de l'ansietat, bàsicament. Hi ha la devastació externa i la interna, també, que també té a veure amb les cures, en aquest cas del pare, i aquí sí que parla una mica de la mort de la mare. Teatret de Puccineris. A la sala d'estar de la residència, el pare seu en una taula per a dos. Davant d'una dona gran com ell, semblen vells coneguts que s'han trobat. Tot el cafè a jugar al dominó en un casal de barri. Des de la porta penses, mira, dolça conversa.
Te'n passes la pantomima. Ton pare mig sord, mig cec, mig foi, amb els ulls tancats fent capcinades. I una senyora que somriu al buit, asseguts estratègicament. Figures de cera, ninots de paper maché en un decorat infame. On s'ha amagat el director d'escena? I després de tot aquest recorregut, el que sé és que la literatura és un espai de llibertat absoluta i justament no s'ha d'escriure amb por. I ja està, això va així. Hem rebut el Premi Planimb a la millor biblioteca escolar juvenil i infantil de Catalunya. Hem pogut ensenyar, ajudem a altres biblioteques a aprendre i ens l'han concedit. Què et va semblar l'experiència al Dalí, Sònia? Em va encantar. A més, de fet, vaig trobar que, no sé, que estaven molt interessats, perquè interessades, tothom estava callat. De fet, crec que m'hauria agradat també estar-hi més estona, no? Vull dir, i que jo sé que costa també deixar-se anar i preguntar i compartir, però també m'agrada que després vinguessin alumnes a comentar el que bé, de vegades no ens ve de gust també, jo crec que també s'ha de respectar, doncs, parlar en públic. Jo em vaig sentir molt bé, perquè és una persona molt planera, que podies parlar de qualsevol cosa amb ella i no ser una persona oberta, els nens i tothom ens vam sentir molt bé i amb moltes ganes de tornar a veure-la, però moltíssimes.